el quart trofeu setembre en honor a la Mare de Déu del Milagre de Sant Colm i Damià, de relleu. La presentació de l'equip és, per part de Rojos, Màlia, de Vall de la Bar, David, de Petrer, Miguel, de Callosa, Jordi, de Sella, i Campellà, de relleu. Per part del Blau, Martínez, de Campello, Santi, de Finestrat, Naya, de Orba, Jesús, de Sella, i Jaume, de relleu. I ara, antes de començar la partida, vull indicar-vos a tots vostès este diumenge es va celebrar el 7è Campionat d'Europa en 3 modalitats de joc: frontó, joc europeu i llargues. I així tenim els jugadors de la selecció valenciana que van quedar campions absoluts d'aquest trofeu. Per favor, un fort aplaudiment per tots ells. La Màlia, de Vall de la Bar. I Quintes de Rojos. ¡Madre, madre, pega! ¿Sabes lo que es la pela? ¡Venga, Jesús! Ya hay que decir que ya está. 40 per 15. Puede ser el segundo. La Guàrdia Guanyasoles, 15 i jo, 2 de 6. Está en el 15, no te empates nada más. Está en el 15, agárralo. Tres y una. La grabadora. Vamos de parada de Jordi. Arres y 2. Arres y 2. Ahí va todo el caballo. Nadie va a estar en Australia. Nadie va a estar en Australia. No,
como peques, tío. A ver si una